Aquí entrarem a la cisterna. Estic entrant a la cisterna. És molt gran aquest castell, Aita, tu. Aita. Els fossos, Aita. El castell d'Hostalric, és molt maco aquest castell. Llàstima que està tancat, perquè els diumenges s'obren a les 4. Ai, que maco, que és en cago en l'ou, És un castell gran. Quan són les festes d'aquí a Hostalric, que és la festa medieval, és guapíssim, perquè fan baralles, ple de soldats medievals, bueno, és que és impressionant, no?, la festa aquesta. Vistes panoràmiques i el castell continua per aquí. Xulo aquest castell, Quan són les festes d'Hostalric són maquíssimes. Fan festes per aquí, per tot ple de soldats medievals. A mi m'agrada molt. Passa que ara va estar tancat, perquè els diumenges tanquen a les 2. Si haguéssim vingut abans, haguéssim pogut entrar dins. Però no podem entrar. Però, aunque no puguem entrar, per fora també és força maco, Veus?
Ai, ai. Adéu. Boring. Bom. Ai. Bueno, el que vaig és que tinc d'anar parant i descansant perquè últimament em canso molt.